Francesc Xavier Mena és una persona d'una gran dedicació a l'ensenyament, tant a ESADE, que és la seva base de treball, com també ha estat present en distintes universitats estrangeres, entre elles la famosa de Shanghai, Amèrica Llatina, etc. És a dir, té un llarg currículum des del punt de vista de l'ensenyament i des del punt de vista de publicacions. No, aquí no m'hi referiré, el tenien vostès posats a la pantalla al començament de tot. També hauríem de mantenir el terme d'honorable, l'honorable senyor Francesc Xavier Mena ha estat conseller d'Indústria de la Generalitat de Catalunya, per tant, diguem-ne, té també una experiència política pràctica molt interessant i, diguem-ne, el seu compromís amb la societat catalana, que és indubtable. Jo crec que és una persona adequada per a aquest tema perquè els seus coneixements jo crec que ens pot explicar els dos guardonats amb el Premi Nobel d'Economia, que saben vostès que no és pròpiament el Premi Nobel d'Economia, però que és el que dona el Banc de Suècia i que s'anomena Banc d'Economia. Un és finlandès de parla sueca, de la minoria sueca, i l'altre és anglès. Però ell explicarà molt bé tota la trajectòria dels ponents. Per part meva, res més que agrair-li, excusar l'escassa assistència per aquest dia tan complicat com és avui, però que tot això està gravat i que, per tant, ho tindran vostès a la seva disposició. Moltes gràcies una vegada més al ponent. Molt bé, moltes gràcies al senyor Antoni Montserrat per la seva presentació, la seva introducció. Sempre dic que apliquin una alta taxa de descompte a les expectatives que s'han generat, no sigui que després es veien frustrades. Moltes gràcies per la invitació a la Societat Catalana d'Economia de l'Institut d'Estudis Catalans. Certament estic a casa meva perquè jo soc soci, i no és el primer cop que estic aquí president com a ponent d'una de les sessions de la Societat Catalana d'Economia. Per tant, un plaer i un honor de ser avui aquí, i moltes gràcies sobretot als assistents i també als que connectaran online en el seu moment per seguir aquesta presentació que és motiu de la concessió del premi, efectivament, Riksbank, el Banc Central de Suècia, en Ciències Econòmiques en memòria del fet Nobel, que s'ha guardonat els professors Oliver Hart i el professor Ben Holstrom. Deixem dir, abans de començar, perquè no tenia coneixement concretament dels keynote speakers del Congrés, i que realment us dono l'enhorabona, i casualment tant el professor Jean Tirole d'aquí de Toulouse com el Paul Alantras de Harvard sortiran esmentats d'aquesta presentació, o sigui, perquè tenen relació amb el tema que ens ocuparà i perquè han copublicat particularment el Jean Tirole bastants articles amb el Ben Holstrom, sobretot darrerament dels darrers articles, i el Paul Alantras perquè ja des de la seva tesi es va interessar per la teoria dels contractes, el que passa és que des del vessant del comerç internacional i de la cadena de valor internacional. Per tant, els esmentaré, encara que òbviament me centraré en l'encàrrec, que és parlar dels professors Oliver Hart i del Ben Holstrom. Jo d'entrada vaig comentar que jo tinc la formació per una banda d'economista i per altra banda de jurista, vaig fer les dues carreres, i jo pensava, d'entrada vaig pensar de plantejar justament aquesta relació entre dret i economia, molt particularment comparant la diferent aproximació que hem fet, i això té arrels històriques en el nostre cas, la remunta fins al dret romà, després el dret lombard, etc., en relació amb el common law americà, que certament és molt diferent. Nosaltres tenim un dret continental europeu, és un dret, si m'ho permetiu així, dogmàtic, jerarquitzat,
on la norma, començant per la Constitució, seguint les lleis orgàniques, etc., tenen la seva jerarquia, mentre que el món anglosaxó, molt particularment ara els americans, els anglesos també, tenen el common law. I el common law, com sabeu, és fruit de les decisions jurisprudencials, els tribunals, etc. Això, des de la perspectiva acadèmica que avui estem, perquè estem en un entorn diguem-ne de reflexió acadèmica, té el seu interès perquè el common law americà ha donat peu a la possibilitat de que es desenvolupés un àmbit molt fèrtil de recerca i de treball a partir de la metodologia econòmica, les diferents metodologies econòmiques, i de com introduir allò que a nosaltres ens interessa molt, que és conceptes com eficiència, no vull dir que la justícia i la distribució de la renda, com és obvi, ens interessa també, però el tema d'eficiència amb tant la legislació com amb dictar sentències per part dels jutges, etc. El criteri d'eficiència. Ja com el dret continental europeu, aquest és un element pràcticament negligible. Els jutges, si els hi parles d'eficiència, miren. Els legisladors, darrerament, amb les exposicions de motius, sí que mostren alguna certa inquietud per l'eficiència. I pues, si dicten una llei de lloguers, abans, pues, ens escolten una mica els economistes a dir, escolta, i això quins efectes tindrà a curt termini i quins incentius generarà a llarg termini i tal. I una mica més, però clarament hi ha una diferència molt substancial. La prova és que totes les universitats americanes i molt particularment a les facultats de dret estudien law and economics, que són els fonaments econòmics del dret, mentre aquí a les facultats de dret el que hi ha és un professor de l'àrea d'economia que va allà i els explica un curs general d'economia. Però difícilment ara ha començat a introduir-se, és veritat, Fabra, Castelló, a Màlaga, a Complutense, a Madrid, ja comença a haver professors de law and economics, però costa més, perquè al final expliquen molt més aviat fonaments econòmics introduint el concepte d'eficiència amb entorns més aviat de common law que no en el dret continental europeu. Això ha tingut les seves conseqüències, en molts sentits. Una d'elles és que des de l'àmbit jurídic els economistes no ens acaben de veure, ara em poso el barret economista, no acaben de veure bé. Jo sempre he dit que quan el rei d'Anglaterra vol ser també rei de França, no és benvingut a París. I els economistes, quan ens volem introduir en això, és veritat perquè algunes vegades fem propostes agosarades. És a dir, una cosa és dir, escolti, el procediment de el dret concursal seria més eficient d'aquesta manera per protegir els drets dels inversors, una cosa és això, i una altra cosa és, per exemple, que ho fan els americans, dir quina seria la pena que s'hauria d'imposar a la comissió d'un delicte per desincentivar que el delinqüent torni a cometre aquell delicte. I, per exemple, doncs, amb tots els criteris d'eficiència, els economistes americans doncs, arriben a vegades a la conclusió de dir, en aquest cas, pena de mort. Perquè és el criteri d'eficiència, de dir, escolti, si no arriba a aquest nivell de penalització, el desincentiu no existeix. Per tant, alguna vegada, clar, això provoca propostes agosarades des d'una perspectiva estrictament eficientista que els juristes purs i durs doncs no poden admetre. Aquest era el meu primer plantejament d'haver anat per aquesta via. Però clar, aquesta via em feia que aleshores no parlava tant de les aportacions de l'Oliver Hart i del Ben Holstrom, que els han fet mereixedors del guardó del dit Premi Nobel d'Economia, el Premi de Ciències Econòmiques en memòria del Fred Nobel, que com sabeu es concedeix i tota la parafernàlia és la mateixa que qualsevol altre Premi Nobel, bueno, tret curiosament el de la Pau perquè el testament de l'Alfred Nobel, aleshores hem de recordar que Suècia i Noruega eren un sol país, doncs va establir que es coincidís per part del Parlament Europeu, el Parlament Noruec, i per tant es fa una cerimònia a part. Però vull dir el Premi d'Economia des del punt de vista de procediments i tal és pràcticament indiferenciat de la resta de premis.
Per tant, deixaré de banda tot aquest element de les relacions entre el dret i l'economia i entre els juristes i els economistes per centrar-me més en el que se m'havia demanat, perquè si no, no en parlaria, que és de l'Oliver Hardy i del Ben Holstrom. Com que el tema és una mica feixuc, perquè, com sabeu molt bé, ells parlen de la teoria dels contractes i de tot el que es deriva de tot això, i en parlarem, òbviament, com que sé que això és una mica feixuc, el que faré serà dedicar algun minut a parlar introductòriament de l'Alfred Nobel i del Premi Nobel. Això és força conegut, però bueno, dedicaré uns minuts, i si més no, com sé que després serà més feixuga el tema de la reflexió sobre el que han aportat els guardonats aquest any, pues, si més no, distribuirem una mica aquesta càrrega al llarg de la sessió. Bueno, com sabeu, molt ràpidament, perquè això és conegut i només vull introduir el tema, la família Nobel era una família sueca, i el seu pare era arquitecte, encara que més que arquitecte era pròpiament inventor, i molt, molt preocupat, per dir-ho així, pel que era la recerca, sobretot d'aplicació tecnològica, etc. Ara s'ha de tenir present que aleshores Suècia era un país, diguem-ne, en termes relatius, el que és actualment, doncs, molt més pobre que actualment. Era una família relativament benestant, encara que va anar de la, si es pot dir, opulència a la quasi la misèria, perquè es dedicava, lògicament, a qüestions en què, segons com li anaven les coses, a la casa entraven els diners o no. Aquesta família, aquest matrimoni, va tenir 4 fills: el gran, el Robert, el Ludwig, el Alfred i l'Emil. Ràpidament en parlaré, són aquests 4 que esteu aquí. L'Alfred, per tant, el dels Premis Nobel, dient el que va instituir els Premis Nobel amb el seu testament, era el tercer dels 4. Inicialment vivien, com he dit, a Estocolm, però de seguida van migrar allà on hi havia, diguem-ne, més possibilitats de desenvolupar aquesta herència que tenia el pare cap a la invenció, i molt particularment en l'àmbit de l'armament militar, i se'n va anar, per tant, a Rússia, a la capital de Rússia, que era Sant Petersburg. S'ha d'entendre que fins i tot aleshores, a l'època dels Nobel, estem parlant a mitjans del segle XIX, es va establir una línia directa, marítima, òbviament, des d'Estocolm a Sant Petersburg, fent escala a Finlàndia, que Finlàndia primer havia estat de Suècia, després va passar a Rússia, i per tant era lògica i fàcil, doncs, que la família Nobel s'anés a la metròpoli de Sant Petersburg. I aquí ja els tenim, a Sant Petersburg. Aleshores, Sant Petersburg era la capital, ni més ni menys, de l'imperi rus. I aquí és on la família Nobel començarà a desenvolupar les seves activitats, molt lligada al que serà l'exèrcit del Tsar. Aquí teniu la primera casa i a baix la fàbrica. La fàbrica van treballar centenars de treballadors i que inventava i fabricava armes per l'exèrcit rus, que estava contínuament involucrat amb conflictes varis. Aquí tenia, per exemple, no sé si ho veieu gaire bé, però en fi, demostracions d'explosius davant del propi tsar Nicolás I per part de l'Immanuel Nobel, el pare de la nissaga. I a la fotografia de sota veieu un dels invents que va fer el Nobel, que va fer les mines antisubmarines. De tal manera, quan la Royal Navy va anar a bombardejar a Sant Petersburg, esclataven els barcos de la Royal Navy i eren per les mines antisubmarines que havia inventat aquest home, l'Immanuel Nobel. Tot això, han quedat molts documents i és realment molt, molt interessant, però no m'hi entretindré amb això, perquè lògicament els empleats eren russos, no en tenien el suec, aleshores al final va haver de contractar migrants suecs i tot això. Molt bé. Tots els germans van començar a treballar amb el negoci del pare, però el pare, com que tenia aquesta inquietud pel coneixement, doncs va oferir als seus fills d'estudiar. I, per exemple, ells no podien estudiar a l'escola russa, però ell va contractar un dels químics més rellevants
que és el que introduirà el Fred Nobel amb el que després serà el seu objecte de negoci. Després el Fred Nobel, hem de pensar els anys que estem comentant, va estar un temps de jove, estic parlant de no tenia ni 20 anys, a París. Allà va estar treballant al laboratori de l'inventor d'una variant de la nitroglicerina italià. Després també va anar a estudiar als Estats Units. Allà va estar amb un suec, que el nom us dirà tot, Ericsson, un altre inventor, com sabeu. I per tant, tot i que no va estudiar, diguem-ne, no va fer estudis regulars, home, la inquietud que tenia derivada del seu pare va fer que adquirís una formació molt important, sobretot en l'àmbit químic. Ell, sobretot, es movia en l'àmbit químic. Després va tenir interessos molt diversos en l'àmbit de la física, va tenir contactes amb àrees de fisiologia i tal, i per tant la seva vida una mica explica el testament que després comentaré també breument. També s'ha de dir que li agradava molt escriure poemes. Per cert, que els escrivia en anglès ja. Bé, el que va fer fonamentalment aquesta família, per tant, va ser fabricar armes i començar a treballar el tema dels explosius. Els explosius, sobretot la nitroglicerina. La nitroglicerina, com sabeu, és un producte que, tractat en petites quantitats, no és gaire perillós, però en grans quantitats sí, i en una de les fàbriques, a Helenelund, a prop, allà a Suècia encara, de la família Nobel, es va produir una explosió. Hi van morir diversos treballadors, i de fet Alfred Nobel va ser afectat, se li van clavar vidres, però estava en una altra estança. Però en l'estança on es va produir l'explosió hi havia el seu germà petit, l'Emil, i va morir. I això és una cosa que va impactar moltíssim a la família. El pare va quedar una mica trastocat i l'Alfred Nobel es va obsessionar que havia de buscar una fórmula més estable de la nitroglicerina, que és el que li va portar a fabricar la dinamita, un producte, per tant, molt més estable i que evitaria molts accidents, tot i que després, lògicament, la dinamita, a banda en funcions amb infraestructures, amb ferrocarrils, amb mineria, etc., també es va fer servir a la guerra. Per tant, aquest accident del qual va morir el fill petit va marcar molt la vida de l'Alfred Nobel. L'Alfred Nobel, per tant, va començar a Suècia, molt emprenedor, va començar a crear empreses, també va de seguida internacionalitzar-se, i no només a Rússia, sinó que al final va anar a parar, el que avui dia diríem Alemanya, que no existia encara Alemanya. Se'n va anar a l'estat d'Hamburg. I allà va viure durant un temps, va crear les empreses Nobel d'Hamburg i després va crear a França sobretot la fàbrica la tenia aquí al Pirineus, a Espanya, a Itàlia, i va crear dotzenes i dotzenes d'empreses que fabricaven sobretot explosius, començant per la nitroglicerina i després la fórmula aquesta més estable que seria la dinamita. No entrarem en qüestions tècniques que ens perdríem, però tot va ser a partir d'unes sorres que estaven al costat de la fàbrica d'Hamburg, que allò absorbia l'aigua que feia explosionar la nitroglicerina i ho va fer molt més transportable. A més, la dinamita la posaven en aquells tubs i, per tant, quan havien de fer amb la mineria o per obrir camins, estem parlant d'uns anys en què el ferrocarril es comença a desenvolupar, doncs havien de fer molt menys forats, en fi, va ser molt eficient el pas a la dinamita. Aquí teniu justament les fàbriques d'Alemanya, molt important. Ell va viure, com dic, bastants anys a Hamburg, aquí ho veieu, sempre fent recerca, no era només fabricació, eren autèntics inventors, i aquí la de França. La raó d'anar-se a França va ser logística, òbviament estava més ben relacionat per anar-se'n a Anglaterra, a Escòcia, que no ho he dit, però també va crear les seves empreses. Això va ser important, i sobretot perquè el seu soci més important al llarg de la seva vida era francès, i la va convèncer d'anar a París. Aquí teniu la casa que ell va tenir a París, a l'Avinguda Murat, després li van canviar el nom, molt temps. Aquí, com ja se li complicava tot el que era la feina de l'empresa, va decidir contractar alguna persona que l'ajudés, i li va venir una noia austríaca
projecte, us ho explico així breument perquè després sortirà, perquè acabarà sent Premi Nobel de la Pau aquesta noia. Aquesta noia treballava, feia, ajudava a la casa d'un comte austríac i es va enamorar del fill. I aleshores se'n van anar a treballar amb el Nobel, però en fi, es veu que li quedava la cosa i al final se'n va tornar a Àustria i es va casar i va ser condessa von Sator. I aquesta pues, és la que va influir clarament, perquè era molt pacifista, en quan li portava la secretaria i tot el tema de la correspondència, en fi, tot a l'època de París, pues, devia influir perquè aquesta dona rebria el Premi Nobel de la Pau el 1905, un dels primers que es van concedir, i és un Premi Nobel que va crear el Alfred Nobel, probablement per la influència d'aquesta senyora, després condessa von Sator. Per tant, una família molt emprenedora i molt particularment l'Alfred Nobel amb el món dels explosius i començant per la nitroglicerina i després la dinamita. Ara bé, la Fundació Nobel, que rep tots els rendiments, interessos i això de molt d'aquestes empreses, no només es va nodrir de l'àmbit dels explosius, sinó també del petroli. Això és menys conegut. La família Nobel va ser un dels pioners del petroli i els propietaris d'una de les majors empreses energètiques que han existit a la història. Doncs explicaré breument la història. Ells, per tant, estaven a Sant Petersburg, fabricaven armament per l'exèrcit del Tsar, de Rússia, però clar, si hi havia guerra, doncs les vendes anaven millor i si no hi havia guerra, baixaven. Aleshores, quan va esclatar la guerra de Crimea, el Tsar li va dir, bueno, t'encarrego amb les carabines i tal, però que la fusta de la culata no l'obtinguis talant els arbres del voltant de Sant Petersburg, això és la capital de l'imperi i tal. Vés-te'n a un lloc que ara han conquerit els turcs, allà al Caucas, l'actual Azerbaiyán, i allà tala tots els arbres que vulguis, que allà hi ha molts. No? I aleshores el segon germà, que era el que portava el negoci, el seu pare estava molt afectat per la mort del fill petit, li va dir al germà gran, el Robert, escolta, vés-te'n allà i mira a veure la fusta aquesta i com talar i portar-la aquí i tal. I aquest, quan van allà, es va trobar que hi havia fusta, però que també hi havia petroli, perquè a Bakú, a la península d'Esferon, a Azerbaiyán, el petroli és conegut, bueno, de les èpoques d'Alejandro Magno. Alejandro Magno ja parlava de les columnes de fum que sostenien el cel, i eren les afloracions de gas i de petroli que s'incendiaven, creaven aquelles fumeres tan grans. Això era un tema molt sensible per ells, perquè, com sabeu, per latitud, a Sant Petersburg, pues, hores ara, aquests dies, pues, poca llum solar hi ha. I aleshores havien de fer servir il·luminació artificial. I aleshores què feien? Bueno, en el seu moment, com sabeu, tot això venia del greix de les balenes i tot això, però després, a partir del 1859, ja es va començar a trobar el petroli a Pennsilvània, als Estats Units, prop de Titusville, on es va trobar, estava Cleveland. A Cleveland hi havia un comerciant que venia grans i tot això, un tal Rockefeller, i aquest Rockefeller, déu-n'hi-do quin emprenedor, diguem-ne l'amo del Tillerson, l'Exxon Mobil és derivada de l'Standard Oil, de New Jersey i de Nova York, l'Exxon i la Mobil. Molt bé, doncs a Sant Petersburg havien d'importar el petroli del Rockefeller per il·luminar. Amb la qual cosa van dir, doncs aquí podem substituir a Rússia, que torno a dir, un imperi important aleshores, el petroli. I es van començar a dedicar a això. I aquí veieu doncs, algunes fotos de l'època de Bakú, el que es van trobar, i es van construir aquesta casa que encara hi és, a Bakú, que es diu Villa Petrolea. Villa Petrolea. Li van posar aquest nom. I aquí veieu doncs, la família, els Nobel, doncs, aquesta casa, tal com la van construir en el seu moment, i l'empresa. L'empresa que al final era Brothers Nobel, i per tant li van dir Bra Nobel. Al començament Petrol Nobel i tal, però després es va conèixer com Bra Nobel. I doncs, per tant van començar a extreure el petroli d'aquí.
Clar, tot això requeria molt finançament i un dels que va aportar molt finançament aquí va ser l'Alfred. L'Alfred Nobel va aportar, amb els diners que estava guanyant, a dojo, guanyava els diners, amb el tema de la dinamita, va ser el finançador principal d'aquesta empresa, que va créixer d'una manera espectacular i va generar uns beneficis extraordinaris pel patrimoni de la família dels Nobels. Fotos de l'època de Bakú a Azerbaiyán, pràcticament tot això era dels germans Nobel. Aquí també hi ha un tema curiós, interessant, estic començant a enrotllar una mica, fins quina hora tindré, perquè... No, abans, si no, malament. Hauríem de deixar dos quarts, sí, de sobre, No, ho deia que no fos acabar a les 8, que no fos acabar a les 8 i aleshores m'estic aquí enrotllant. Aquí hi ha un altre fenomen interessant, amb aquestes coses que estic explicant, una mica d'introducció, després serà una mica més feixuc, això. Per qüestions d'edat, el germà que portava tot aquest negoci petroler, que li deien el rei del petroli de Bakú, el segon germà, Luigi, va morir. I els periodistes es van confondre i van creure que el que havia mort era l'Alfred Nobel, la dinamita. I aleshores els titulars van ser: ha mort el mercader de la mort, el que va inventar la dinamita i ha provocat tantes morts. I l'Alfred Nobel no havia mort, el que havia mort era el seu germà. Per tant, l'Alfred Nobel va llegir en vida el que opinaven per el que ell havia fet, que era tot el tema de la dinamita i tot això. O sigui, això el va copsar molt. I això diuen, els documents que hi ha i tal, i les testimonis i tal, que és el que li va induir a dir: escolta, jo els diners els dedicaré a fer alguna cosa pel mankind, per la humanitat. Sembla que va ser això, el llegir la mort del seu germà, que després l'empresa la va gestionar el fill del germà. Aquí ja teniu. Per tant, una empresa enorme. Bé, òbviament, amb la quantitat de petroli que hi havia allà, de seguida van arribar el Rockefeller va arribar allà. El Rockefeller, ja m'ho avanço a explicar-ho després, quan es produïa la Revolució Russa, molts dels bolxevics eren originaris a la zona, començant per l'Stalin. L'Stalin era de Geòrgia. I molts havien promogut vagues a les empreses del Nobel. Els Nobels, que eren suecs però vivien a Rússia i sabien el que era, quan van veure el que se'ls venia a sobre, van vendre la major part dels actius de l'empresa al Rockefeller, que estava als Estats Units i no se n'assabentava molt bé de què passava per allà. Perquè el Rockefeller va estar present també a l'exploració, explotació, prospecció del Caucas. També va ser l'origen de l'empresa Shell, del Caucas, perquè això, com sabeu, era el fill d'un senyor que treballava al port de Londres, que sempre li deia als mariners que portessin aquestes shells per fer caixes de música i tot això. Diuen que l'empresa ve d'això, d'aquell veia que al seu pare li agradava molt això, per fer caixetes de música i tal. Aquest home que va arribar a ser alcalde de Londres, per cert, d'entrada no es deia shell, l'empresa, doncs va ser una altra de les empreses que van allà. Penseu que ja s'havia obert el canal de Suez i per tant des d'allà començaven a enviar petroli cap a les joies de l'imperi britànic, cap a l'Índia, cap a Austràlia, cap a tota la zona d'Àsia Pacífica, etcètera, etcètera. Per tant, ell va començar a tenir competència. I un competidor molt important que va tenir va ser la Rothschild. La família Rothschild ja tenia refineries a Itàlia, tenia interessos, per tant, al sector petroler. I, per tant, aquella posició dominant inicial que havia tingut els Nobel, que els permetia guanyar tants quartos, els va començar a comprometre. I aquí va tenir també molta activitat l'Alfred. Perquè, clar, el petroli, treure-ho d'allà era complicat, s'havia de travessar totes les muntanyes del Caucas i per tant anava al ferrocarril, s'havia de pujar 4.000 metres, no podia transportar molts vagons amb molt petroli perquè l'alçada era la que era i tal. I què va fer l'Alfred Nobel? Pues dinamita i obrir túnels. I aleshores va diguem-ne, aportar també no només capital financer, sinó la dinamita per facilitar la logística perquè tot el petroli es treia cap al Mar Negre, del Mar Negre, Bòsfor, Dardanels, Mediterrània, remuntar la costa atlàntica i cap al Sant Petersburg. No només això, sinó que aquests van innovar, perquè van començar a construir el que avui diríem els primers superpetrolers.
El primer barco transportador de petroli es va dir Zoroaster, pels zoroastrians, que són aquests que adoren el foc i tal, del Caucas. Ara viuen a la Índia i tal, he de fugir allà per qüestions religioses, ja fa molts anys, però els zoroastrians, aquests barcos eren dels Nobels. I llavors què feien? Agafaven el petroli, a Bakú, s'anaven pel Mar Caspi fins a Astrakhan, que està al nord del Mar Caspi, i d'allà, pues, per túnels i per ferrocarrils i tot això, que gràcies a la dinamita del Nobel que havia pujat, pues, tota la logística per transportar-lo directament cap a Sant Petersburg. I per tant, diguem, de competir favorablement amb els Rothschilds i amb el Rockefeller i amb la Shell, i, etcètera, etcètera, no? Per tant, vull destacar això perquè molts dels diners de la Fundació Nobel i de l'Alfred Nobel en particular no només van provenir, molts van provenir de la dinamita i de moltes altres coses, però molt també del món del petroli, que això és una cosa menys coneguda. Lògicament van haver de construir uns dipòsits enormement grans a Sant Petersburg, perquè clar, quan remuntaven Rússia del Mar Caspi, el Volga es gelava a vegades, no podien d'això, perquè anaven tren, barco, tal, doncs havien de construir uns dipòsits extraordinaris, lògicament, perquè això. Bé, en definitiva, la Brand Nobel va ser una gran companyia que es va estendre per Rússia i per tota Europa d'una manera extraordinària, no cal insistir més, però quan va arribar la Revolució Russa, estic parlant primer de la 1905, no? Després de 1917, 1905, els germans Nobels van haver de fugir de Rússia disfressats de pescadors, perquè si els haguessin enxampat, òbviament, els bolxevics els haguessin carregat, perquè eren els multimilionaris que a més a més havien donat tot el recolzament militar a l'exèrcit del Tsar i tot això, no? Van haver d'escapolir-se. Però, torno a insistir, van ser prou llestos de vendre-li bona part dels actius al Rockefeller, que òbviament els va perdre, perquè quan la Unió Soviètica va després incautar tots aquests actius, va ser sense indemnització. Aquí no va haver cap mena d'indemnització, com sabeu. L'Alfred Nobel va tenir molts problemes de patents per còpies, per tal, estava tot el dia amb advocats a Anglaterra, a Alemanya, tal. I a França, a més d'aquests problemes de patents, ja sabem el que és França, a sobre d'impostos, foragien impostos. I per tant es veu que va ser aquesta raó, segons va dir ell, de que s'anés a Itàlia i se'n va anar a viure a Sant Remo, i aquí veieu a Sant Remo, aquí teniu la Condessa von Sater, la casa de Sant Remo, que també hi és, i per tant els darrers anys de la seva vida va viure a Sant Remo. Ell va redactar el testament, va morir el 1896, el 10 de desembre, per això s'entreguen els premis Nobel el 10 de desembre, el dissabte passat es van entregar els premis, perquè aquell és l'aniversari de la mort de l'Alfred Nobel. L'any anterior ja va redactar el testament. Va redactar el testament, que probablement per tot això que us he explicat, doncs deia, bueno, no va deixar malament, ell no es va casar mai, va tenir una companya així més o menys d'això, però no es va casar mai, no va tenir fills, és més, aquesta que estava amb ell va tenir un fill amb un altre, i per tant, òbviament, ell s'hi va desentendre del tema, però tenia nebots. I aleshores els nebots no els va deixar malament, i el jardiner, i el no sé qui, i el no sé quantos, si llegiu el testament, aquí el tinc sencer, tot el testament, difícil de llegir, són 6 pàgines, si no recordo mal, 4 pàgines, aquestes 4 pàgines. Doncs diu, tant el meu nebot tal, tant el meu nebot tal, el meu nebot, i aleshores diu, jo veig clar que aquests diners, que era una borrada de diners, molts diners, perdó per l'expressió això de borrada, no ho havia dit, però bé, molts diners, a instituir els premis. I els va justificar, doncs, la química perquè lleva la química, la física perquè va bé, el de fisiologia per raons òbvies que tal, i el de la pau per aquesta qüestió de que la von Sater era molt pacifista i va influir molt en ell, i com dic, va rebre el Premi Nobel de la Pau el 1905. I òbviament no es va crear el Premi Nobel d'Economia. Entre altres coses, perquè l'economia aquests anys no era gaire cosa. D'acord? Bueno, un altre problema, i és aquest testament, era legal o no era legal?
això li va encarregar el seu col·laborador, també químic, el Ragnar Sollmann, que treballava amb el laboratori amb ell, perquè ell sempre va ser un recercaire, o sigui, sempre estava amb el laboratori, i ha dit que va inventar moltes coses, no només la dinamita, encara que la dinamita va ser la més productiva en tots els sentits. El Sollmann va dir, bueno, s'ha d'executar aquest testament. Primer problema, França va dir que, no, no, que aquests diners havien de tributar els impostos francesos. Aleshores, el Sollmann es va haver de, bueno, va haver d'amagar el testament, el document, i intentar demostrar que ell vivia a Suècia. Clar, com tenia casa a Suècia, la gent tampoc controlaven molt si estava aquí o si estava allà, perquè entre altres coses viatjava molt, el fet Nobel, i al final va aconseguir demostrar que efectivament, bueno, i òbviament Suècia va dir no, no, tio suec, aquests diners a Suècia. Per tant, la persona fonamental perquè s'instituís la voluntat, la darrera voluntat de l'Alfred Nobel va ser el Sollmann, perquè si no hagués estat per aquest home, aquests diners se'ls hagués quedat a França. Un altre problema, no tenia fills, però la família russa, que havia derivat dels altres germans i tal i qual, van paralitzar tota la creació del Premi Nobel, de la Fundació, reclamant els diners. I això va entrar en judicis, etc. Per tant, no es podia organitzar la Fundació i no es podia concedir els Premis Nobel. De fet, van trigar 5 anys tot això. Van trigar 5 anys. Un altre problema més. Ell explícitament, amb el testament diu que s'ha de crear aquests premis que reconeguin tal, amb la química, amb la física, amb la fisiologia, amb no sé què, no sé què, no sé què, independentment de la nacionalitat de la persona. Llavors a Suècia, aleshores en aquell moment s'estava separant Noruega. Noruega es va fer independent, formava part de Suècia, però es va fer independent. Llavors a Suècia estaven molt rebotats amb això. I ja els semblava malament que el Premi Nobel de la Pau es pogués donar al Parlament noruec, però pitjor encara que els diners fossin a persones que no eren sueques. I per tant, les acadèmies de ciències que explícitament el testament citava van rebutjar que no volien organitzar això. Si no es derogava aquesta darrera voluntat de que fos persones de qualsevol lloc, de la nacionalitat del món. Bé, com he dit, el Sollmann va dir que la darrera voluntat era aquella, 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 i al final es va convèncer, i per tant les acadèmies aquestes van acceptar, i la veritat és que han fet una tasca extraordinària des d'aleshores fins a... I, per tant, finalment es va poder constituir la Fundació Nobel, i per tant el Premi Nobel es va decidir doncs, com articular-ho, amb una medalla, un diploma, la quantitat de diners i tot això. La quantitat de diners que, per cert, en termes reals era més elevada aleshores que no pas ara. Perquè la Fundació Nobel, bueno, les inversions no li han donat tant com per mantenir les quantitats en termes reals aleshores. I aquí tenim la primera cerimònia dels guardonats. Això és 1901. 1901. Bé, d'això hi ha molta documentació, efectivament, i ara tot això organitza la Fundació Nobel. Fundació Nobel, una tasca extraordinària, però que també, ho haig de dir, és controvertida perquè molts dels diners els obté d'inversions que té amb el que ella coneix. Doncs té inversions a Lockheed Martin, aquesta empresa americana que fa els avions aquests militars, etcètera, negocis doncs, lligats al món dels explosius, etcètera, etcètera. No s'ha diversificat extraordinàriament. I per això a vegades rep crítiques, però en fi, això cadascú sabrà el què. Per tant, a les seves darreres voluntats no hi havia el Premi Nobel d'Economia, però per una raó òbvia, perquè l'economia no, l'any 1896 no era gaire cosa. Un dels bancs centrals més antics d'Europa és el Banc Central de Suècia. I el Banc Central de Suècia, el 1968, feia 300 anys des de la seva creació. I per tant, va contactar la Fundació Nobel i va estar disposada a dotar el Premi Nobel d'Economia. Que no es diu Premi Nobel d'Economia, sinó Premi Banc Central de Suècia en Ciències Econòmiques en memòria d'Alfred Nobel, però ja he dit abans que el procediment és el mateix. Un procediment, per cert, molt rigorós. Amb literatura i amb la pau sempre hi ha moltes discussions, però en química, en física, en economia, que jo recordi, tret del Myrdal, que va ser una mica...
No es volia donar només al Hayek i aleshores van dir, bueno, doncs posem el Meda. En general, i el procediment és molt, molt estricte. Hi ha tot un seguit d'això, del comitè, i com sabeu, s'envien nominacions, pots enviar nominacions, i les analitzen i al final truquen. Aquest any, per exemple, l'Oliver Hart va dir, em vaig despertar a les 4:40 del matí i vaig dir, me cago en dir, aquest any tampoc me'l donen, perquè ja l'haguessin trucat. Diu, i estava pensant això i m'hi van trucar, perquè truquen directament. Sabeu que truquen i aleshores li han concedit el Premi Nobel i com que això podria sospitar vostè que és una broma, aquí al costat meu hi ha el comitè i ara aniran parlant tots d'aquells, vostè coneix dues persones, per tant, quedarà ben convençut que efectivament no és una broma aquesta trucada. Qui ha rebut el Premi Nobel en relació al que ens interessa avui? I ara ja entraré després de seguida en 30 segons amb el contingut del Premi Nobel d'enguany. El Ronald Coase, bàsic per entendre els desenvolupaments que han fet l'Oliver Hart i el Ben Holmstrom, que va introduir, sobretot en el seu article en la naturalesa de l'empresa, tot el concepte de costos de transacció, etcètera, el Ronald Coase va revolucionar absolutament la microeconomia, avui dia la microeconomia té molt a agrair amb els plantejaments que no són estrictament neoclàssics, el Ronald Coase, els límits de l'empresa, etcètera. El James Mirrlees, d'aquí d'Oxford, també, de fet, el Benstrom, com ara diré, va agafar del fil del Mirrlees i va començar a estirar, i ha tret tot el que ha tret, però Mirrlees va ser Premi Nobel d'Economia per altres qüestions, també, com veieu, qüestions de problemes d'incomplitud, d'afirmació simètrica, etcètera. L'Eric Maskin, que no fa gaire va estar aquí a Catalunya, vaig tenir ocasió de saludar-lo, l'Eric Maskin, també coautor dels guardonats també d'enguany, el Maskin va haver de compartir amb dos guardonats més el premi, l'Oliver Williamson, que posa el focus en temes molt similars als guardonats d'aquest any, en fi, l'àmbit que estem parlant, però és veritat que no tan formalitzats com el Hart i el Holmstrom. El Jean Tirole, que és enginyer de camins de formació, però en fi, economista avui dia, aquí a Toulouse, i que serà el keynote speaker, segons m'heu dit, del Congrés, una persona d'una vàlua extraordinària amb organització industrial i que ha publicat molt darrerament amb el Holmstrom, després ho diré. A més, amb qüestions de molta actualitat relacionades amb la crisi financera, tot i que els guardonats d'aquest any no ha estat el seu focus d'atenció ni molt menys, ha estat la teoria dels contractes, però amb el Tirole han publicat, després ho comentaré. Per tant, ja directament me'n vaig als guardonats d'aquest any, el Ben Holmstrom i l'Oliver Hart. Teniu el dia que a més et pots connectar directament online i vas veient com ho anuncien i després com el professor explica més o menys el contingut dels periodistes, etcètera, perquè com sabeu molt bé, els Premis Nobel, una de les inconvenients que tenen és que tenen una projecció mediàtica i social molt gran i el que s'ha de fer és intentar explicar a persones no versades en el tema de què va aquestes coses i és complicat. Per tant, aquest any es van anunciar que l'Oliver Hart i el Ben Holmstrom. Qui són? L'Oliver Hart, com deia l'Antoni Montserrat en la introducció, va néixer a Londres, però ara està nacionalitzat americà i per tant és americà a tots els efectes, jueu, i ara, el dia que li van donar el guardó, allà va dir una cosa que ningú sabia, ningú sabia. Diu, jo estic viu i bona part de la meva família està viva, diu, perquè jo era jueu i quan ens van perseguir vam haver de fugir, vam haver de fugir d'Alemanya i Dinamarca, per on vivien. Diu, i on van fugir va ser a Suècia. Diu, o sigui que vinc aquí a agrair-los que jo estic viu gràcies a vostès. Diu, i qui més va patir va ser un nebot o no sé què seu, diu que està aquí a la cerimònia i per tant d'això. Bé, aquest home en tot cas avui dia és americà a tots els efectes, nascut a Londres però americà, i està a Harvard. Sabeu que els professors americans tenen molta mobilitat geogràfica i tal. La seva formació original, igual que la del Holmstrom, és matemàtics. O sigui, ells van estudiar matemàtics. De carrera universitària són matemàtics. Això és molt important perquè jo crec que la gran
valor afegit que fan en relació a coses similars que s'havien fet abans és la formalització matemàtica, que ells per la seva formació de joves doncs, podien fer, com tants guardonats amb el Premi Nobel d'Economia els darrers anys, que són d'origen matemàtic. El Holmström, també ho ha dit ja l'Antoni Montserrat, és nacional de Finlàndia, però parla suec, també ha estat a diverses universitats i actualment està a l'MIT, al Massachusetts Institute of Technology, i porta ja força temps ara a MIT. Aquesta és la pàgina web de l'Oliver Hart, a Harvard, és que es prodiga molt a Harvard, assisteix a molts seminaris i tal, ha estat molt prolífic també publicant i d'això, i aquí el Holmström, que a MIT també una persona molt oberta, ha dirigit molta tesi doctoral, en fi, són acadèmics que amb molts coautors, de fet la xerrada d'avui l'acabaré també reconeixent els coautors, perquè és veritat que els Premis Nobel es donen a un, a dos, màxim a tres, però hi ha tot molts coautors. Bueno, i aquesta setmana pues, han fet tota la celebració, veieu, pues aquí al Stockholm Concert Hall, tota una festassa tremenda, aquí veieu el Oliver Hart i el Holmström vestits d'etiqueta amb el rei Carlos Gustavo de Suècia donant-li el d'això. I m'ha fet gràcia posar aquestes fotos perquè per raons que ara no ve el cas, relacions terceres, em van convidar aquesta setmana a anar a Estocolm a atendre moltes d'aquestes conferències i tal. Jo vaig dir, jo la conferència no l'he preparada, encara no us la puc donar perquè l'he anat preparant sobre la marxa. I aquí em teniu, veus? He estat ara aquesta setmana allà i us podria explicar moltes anècdotes d'això. Sabeu que van aquí, justament, aquí al Museu Nobel, els Nobels d'Economia van i signen una cadira per sota. Totes les cadires de la cafeteria de la Fundació Nobel estan signades pels Nobels d'Economia. Bé, què és el que us explicaré dels dos guardonats? Fonamentalment les seves contribucions. Fonamentalment les seves contribucions. I com he dit, som molt matemàticament informals i això no ho superaríem jo el primer, aquestes hores del dia, doncs el que he decidit és fer servir els documents que la pròpia Fundació, que la pròpia Real Acadèmia Sueca de Ciències edita, una més breu, bueno, edita una per periodistes, però això no s'ha deixat de banda, una més breu i una molt científica, molt ben escrita, per l'altra banda, i resseguiré una mica això, de tal manera que us estalviaré llegir això. De què es basen aquests autors? I ho explicaré de la manera que jo més entenedora pugui. I, home, si la gent tingués la confiança mútua, pues no es necessitarien contractes ni res. Escolta, pues ja et faré això. Escolta, pues ja. Si hi hagués confiança, no hi hagués bona predisposició, pues no hi hauria necessitat de res. No? Sempre s'ha dit que l'economia són uns quants quilograms de diners i moltes tones de confiança. És com s'assoleix aquesta confiança si la naturalesa humana no l'ofereix sempre. A més, els interessos de les persones, o de les empreses, o de les organitzacions, o el que sigui, són diferents. És com aconseguim que els interessos diferents de la gent cooperin a fer un intercanvi, a fer el que sigui, i per tant. Individus que partim de que bona part del seu naturalesa i decisions són racionals. Tindran elements emocionals, de no sé què, però són racionals i responen a incentius. Aquest és el punt de partida, si ho heu dit, molt economicista, però és així. Vull dir, perquè de vegades se'ns critica, no? El ser humà té més dimensions que no només la racionalitat i els incentius materials o intangibles que el fan moure a fer no sé què. Per tant, hi ha interessos diversos, hi ha conflictes d'interessos. I ells el que es plantegen és com, d'una forma eficient, òptima, sense apel·lar al bon sentiment de la gent, a la confiança, a fes que ja rebràs a canvi algun dia, si no la vida... No, sense apel·lar a aquestes coses, com organitzar
aquests conflictes d'interès mitjançant acords contractuals que siguin mútuament beneficiosos i que per tant la gent estigui disposada més formalment, signant davant d'un notari o més informalment, amb la paraula mútuament donada, uns acords contractuals que després s'han de complir. Com s'han de dissenyar aquests contractes? Quins elements? Els juristes ho fan, suposo, a partir de l'experiència, de la pràctica, de la llei em diu això, doncs dintre la llei jo puc fer un reglament, jo puc fer un contracte que està emparat per la llei. No? Bueno, els economistes doncs, busquen això, el disseny d'un contracte eficient. Però no és només una qüestió d'allò que en diem nosaltres economia positiva. La teoria dels contractes no és només dir, escolti, miri, si vostè dissenya això, si assigna tal, tal, ara en parlarem, el contracte serà eficient, sinó que també té un component normatiu. És a dir, escolti, si vol tenir, com deia abans, un procediment de liquidació d'empreses o de protecció de la inversió, un dret concursal, dient, hauria de reformar el que té ara d'aquesta manera. O si vostè vol tenir una Constitució, quins elements de reforma s'haurien d'introduir. Per tant, té un component normatiu també, no només positiu. Contractes en tots els àmbits. Contractes laborals, entre un senyor que contracta un altre com a empleat, contractes d'assegurança, contractes de crèdit, contractes de tot tipus. Un contracte social que és una llei o una Constitució. Hi ha àrees d'aplicació enormes, des de qüestió d'organització industrial i empresa, economia laboral, economia pública, després en parlarem, no? De si privatitzar o no privatitzar, és a dir, gestionar privadament o no un servei públic, l'ensenyament o els hospitals o les presons, doncs això, ciència política, dret. Per tant, àmbits d'aplicacions enormes, que alguna cosa diré perquè veieu tant els guardonats com altres d'això. Quin plantejament agafen? Agafen un plantejament que ja existia, el plantejament de la teoria de l'agent principal. És a dir, un principal, per exemple, un accionista, o ara parlarem d'altre tipus de principal, doncs és el que té la propietat de l'empresa, però el que la gestiona i té la informació de com està anant l'empresa i tal, no és l'accionista, que tot estirà, va a la junta anual d'accionistes i li expliquen allà i vota i tal i qual. No? És el gestor. Aleshores, com el mànager, l'executiu, com el principal ha d'establir uns elements d'incentiu perquè aquells gestors prenguin decisions que estiguin alineades amb els objectius del principal, que és en aquest cas doncs, els dividendos més alts possibles o plusvàlues o el que sigui. I lògicament aquí s'ha de plantejar un problema que és com jo vigilo això, com ho veig, quins senyals obtinc del comportament dels executius i a partir de poder mesurar que has tingut un comportament ben alineat, com el retribueixo. No? És la teoria de l'agent principal. Tipologies de relacions de l'agent principal, totes les que vulgueu. Hem dit una, empresari empleat, o una altra, accionistes, o el Consell d'Administració, ho podeu dir, amb l'executiu, amb el CEO, amb els executius. Però podia ser un venture capital, un capital risc, algú que porta diners com capitalista d'aventura, de risc, en relació amb l'emprenedor. O un franquiciador respecte al franquiciat. O un client, que seria el principal, respecte a l'advocat. O un regulador respecte a l'empresa regulada. O l'autoritat pública respecte a un proveïdor de serveis públics. O el banc central respecte als bancs comercials. És a dir, relacions de gent principal n'hi ha totes les que vulgueu i més. D'acord? El problema és com establir contractes perquè aquesta relació sigui adient. Bueno, el primer és el Ben Holtzman. Primer parlaré de l'Holstrom i després de l'Oliver Hart. El Ben Holstrom, el primer paper que fa, introdueix això del pay for performance, pagament per resultat. És a dir, jo sóc accionista, o jo sóc client de l'advocat, o jo sóc pacient del metge, o jo sé el que sigui, jo li pagaré en funció del resultat. És a dir, m'ha curat, m'ha defensat bé davant del tribunal, ha pres decisions a l'empresa que ha fet que l'empresa obtingui els beneficis, que jo com a accionista és el que vull. Per tant, pagament per resultats. Jo vull retribuir aquest esforç si d'una manera que jo observi i pugui verificar bé ha anat a satisfer els meus objectius i no els seus o els d'uns altres. Bueno, els primers objectius, els primers criteris de mesura que va proposar va ser els beneficis de l'empresa i la cotització de l'acció. Això amb el primer paper.
Però de seguida es va adonar que això no estava ben plantejat. Per què? Perquè potser retribuïes bé a l'accionista, ai, perdó, l'accionista retribuïa bé al Consell d'Administració, els accionistes retribuïen bé a l'executiu perquè els beneficis havien pujat, però els beneficis havien pujat no perquè l'executiu ho havia fet bé, sinó perquè les circumstàncies de la demanda macroeconòmiques o no sé què havien afavorit el funcionament d'aquella empresa. O la cotització de l'acció havia pujat, però no per la feina de l'executiu, sinó perquè havia agafat, no sé, un quantitativíssim d'aquests dels bancs centrals que fan que les borses tinguin una arribada de liquiditat tremendes. I per tant va dir, no, clarament ho he fet malament, això no està ben alineat, no està ben dissenyat aquest contracte. Els beneficis de l'empresa o la cotització de l'acció poden o no poden ser un bon indicador. Pot ser que estigui pagant per la sort que ha tingut el mànager de que la cotització ha pujat aquells dies o aquell any o el que sigui, no? Per tant, un primer problema és que no es trobaven indicadors que reflecteixin quines eren les decisions i accions que aquell agent, el metge, l'advocat, l'empleat, l'executiu, el que sigui, no? És més, com ell té tota la informació, perquè el que té la informació de l'empresa és l'executiu, el que té la informació legal és l'advocat, el que té la informació i coneixements mèdics és el metge, et pot liar. Tu ets el principal, que l'has de pagar, pot desplegar missa. Per tant, pot tenir un comportament que se li ha anomenat així, i perdó, immoral, el moral hazard. El moral hazard. I per tant, la companyia d'assegurança cobreix, si succeeix no sé quin risc, el cotxe, però potser el tio ha estimbat el cotxe, tu. Aleshores hem de dissenyar un contracte que eviti el comportament immoral de la gent. És a dir, que el moral hazard, que aquesta inadequació del comportament de l'empleat, de l'executiu, del metge, de l'advocat, del que sigui, de la gent, s'alineï amb el del principal. Aquí teniu precisament el primer article del Mirles, que he comentat, i l'article que ell, el Holmstrom, agafa la idea del Mirles. La idea del Mirles és de l'any 75 i el Holmstrom publica això l'any 79, molt més formalitzat, molt més d'això. Com observar l'actuació d'aquell que li has de retribuir, però li has de retribuir si ho ha fet bé, si no ha incorregut amb moral hazard, amb comportament inadequat. No li pots pagar perquè ha tingut la sort. Per tant, com resoldre el problema del comportament immoral? Un segon article que publica el Holmstrom diu, per evitar això que li pagui per sort, que ha pujat l'acció, el que es podria proposar és mesurar els resultats dels executius, no si ha pujat l'acció de l'empresa, no si han millorat els beneficis de l'empresa, sinó com s'han comportat l'acció de l'empresa o els beneficis de l'empresa en relació a empreses similars del sector. I per tant agafar una altra referència. I per tant aquí ja comença a treballar una mica més aquesta qüestió. O es comencen a proposar idees, a dir, escolti, potser el que hem de fer és als executius interessar-los en que pugi l'acció i per tant pagar-li amb stock options o demanar que tinguin propietat de l'empresa, una part, lògicament, perquè ells són executius, i que per tant mirin pels interessos dels accionistes perquè estan mirant pels propis, perquè una part de la seva retribució va amb stock options, no? Options, no? Bueno, tot això que fa Holmstrom és començar-lo a elaborar-ho, i aleshores comença, per exemple, a plantejar i dir, escolta, i la gent és aversor al risc, és neutral al risc, és què? Llavors comença a dissenyar tot un ventall de contractes òptims en funció d'aquestes característiques. Diu, per exemple, suposem una persona que és neutral al risc, però disposa de recursos financers. Jo soc una empresa del que sigui, de distribució de roba,
o d'entrepans, o de, el que sigui, de venda de sabates, el que sigui. Si aquella persona té recursos financers i és natural risc, potser el convenient és el contracte de franquícia, que jo em faci franquiciador, cobri un tant fixe, i per tant ell es quedi amb el marge i estarà interessat en, una vegada pagat el fixe al franquiciador, fer que la botiga o la d'això rulli al màxim. Jo el controlaré, òbviament, que no faci malbé la imatge i reputació de la franquícia, que cuidi no sé què, que cuidi no sé quantos. No? Per tant, dissenya, per exemple, el contracte de franquícia. Bé, tot això és abans, però bueno, ell ho formalitza tot això. En canvi, pues, si no es dona el cas, pues, ha de ser un mera salarial. I diu, escolti, la tasca serà similar, però en lloc de ser un franquiciador serà un empleat meu. No? D'això, torno a dir que la vida diària i la història donen molts exemples. Per exemple, he recollit aquest article que cita molt el Holstrom, que és els contractes de conreu d'agricultura durant el Renaixement italià. I és molt interessant, no?, per veure els diferents contractes que hi ha. I es veu clarament, doncs, el grau d'aversió al risc de diferents àrees, de diferents persones, en funció dels conreus que agafaven. Òbviament, conreus més arriscats, més a canvis climatològics, però que donen més rendiment. Però els més arriscats agafaven aquell tipus de conreus. I, per tant, aquestes qüestions fins i tot històricament es podrien... Una cosa rellevant d'una derivada del Holstrom és, com és molt normatiu també, de recomanacions, a partir de la constatació d'economia positiva, que les coses són així, és que arriba a una conclusió que si vols que funcioni bé la teoria de l'agent principal i el contracte entre els accionistes i l'executiu, estigui ben dissenyat, el millor és que la companyia no tingui un accionariat molt atomitzat. La lògica ho diu així, no? Que els accionistes minoristes i atomitzats, doncs la capacitat de control que poden exercir sobre els executius a la Junta General d'Accionistes a l'any, o al llarg de l'any és menor, comparat si hi ha un accionista majoritari. És allò de l'ojo de l'amo engorda el cavall, no? O sigui, és una empresa familiar, l'amo d'això, no? Pues un accionista majoritari o dominant, i ells recomana molt això, que hi hagi a les companyies algun accionista que tingui una posició majoritària o dominant, en presència al Consell o amb un control que d'això. I això és una de les conclusions després va elaborant molt els seus articles, perquè clar, ell havia estudiat molt de contractes molt de curt termini, quasi bé del que has de fer una decisió concreta. I no, els executius a vegades tenen vides més llargues o vides més curtes, però el que fa és escriure aquest article amb el Paul Milgrom, un dels seus coautors més habituals, un grandíssim economista, microeconomista, i el Holstrom el que diu és, bueno, el que hem de fer és tots aquests models que fan, insisteixo, són models molt matemàtics i ho estic evitant, introduint una cosa que no havíem introduït, i és que els executius han de prendre decisions durant períodes llargs. I clar, moltes vegades els resultats de les seves accions no es poden veure aquest any, perquè prenen decisions que els resultats es veuran dintre d'uns anys. Aleshores, jo no li puc dir, no et retribueixo perquè no he vist el resultat. No, és que jo he pres unes decisions d'inversió que els resultats es veuran dintre d'això. No? Bé, són coses de Pere Grullo, per dir-ho així, però us ho dic perquè veieu l'evolució com un Premi Nobel, doncs, va, des de quan era jovenet, doncs, a d'això. Un altre problema que introdueix. Clar, els executius, estic dient els executius, però podria dir qualsevol relació a gent principal, no fan només una acció. No prenen només una acció financera, de màrqueting, prenen accions multidimensionals, els multitasking model, que en diu ell. I clar, això introdueix un altre problema, perquè com evito el comportament immoral, monoxard, el comportament inadequat, per dir-ho més d'això, si les decisions, que són complexes dels executius, són multidimensionals, hi ha diferents activitats a vegades, perquè les empreses a vegades són holdings i tot això. Has d'anar molt en compte, perquè si incentivo molt
una activitat, l'incentiu clarament portarà a l'executiu cap a aquella activitat i deixarà de banda altres que potser perquè no tinc un criteri de mesura molt clar, doncs no he establert aquest incentiu amb el contracte de l'executiu. És molt important, per exemple, aquesta qüestió no només entre diverses tasques, sinó entre ara i en el futur. Si jo li poso incentius de curt termini, l'executiu dirà jo no prenc decisions d'inversió a llarg termini, que jo no recuperaré això. I per tant, el contracte estaria molt mal dissenyat. Molt mal dissenyat. Una de les coses, per cert, que es preocupa molt al Holmstrom és com haurien de ser els contractes dels professors i dels investigadors. I diu, ara que és un gran debat, no?, d'això, que els professors, més que transmetre coneixement, han de desenvolupar competències i habilitats i la creativitat i l'esperit crític dels alumnes i tot això. Clar, depèn del sistema d'incentius. Si després el sistema d'incentius li diu al professor, escolta, tot depèn de que aquests alumnes al final aprovin la selectivitat. O que no sé què farà, formar els alumnes perquè aprovin la selectivitat i repetint allà els exàmens de selectivitat dels anys anteriors o no sé què, i la creativitat i l'esperit crític que ho faci un altre. No? Diu que a vegades els sistemes educatius persegueixen uns objectius però no dissenyen bé el contracte amb els professors, no? O amb recerca igual. Si tu ets una empresa i tens un laboratori de recerca, òbviament vols aplicacions comercials. La recerca, o si és una gran empresa, una recerca bàsica també, no? Però que el contracte d'incentius a una persona de recerca amb una universitat pública no pot ser el mateix que amb un laboratori farmacèutic, perquè, i per tant has d'anar molt en compte com dissenyes el contracte, sempre des d'aquesta perspectiva d'optimalitat, d'eficiència del disseny del contracte, d'acord? Bé, per tant, això, publiquen molts articles, aquí estic veient un altre justament amb això, de no dissenyar malament els contractes perquè aleshores pots malbaratar els teus propis objectius. Tu ets el conseller d'administració i estàs dissenyant un contracte que el que fa és que l'executiu, com que només serà recompensat, remunerat per una determinada activitat, doncs les altres no les fa. I potser és perquè no tens indicadors observables de si allà ha actuat bé o ha actuat malament. Per aleshores això et provoca que aquella activitat la deixarà més de banda. Això s'ha estudiat en molts àmbits. Aquí teniu, per exemple, un article que s'ha treballat molt aquest tema amb empreses xineses, aquest també és qüestió de professors universitaris, etc. No? I això que ja he comentat, que és molt important, dels CEOs, els executive officers, els executius, entre el curt i el llarg termini. Això és rellevant. Si incentives només el curt termini i el retribueixes a curt termini, compromets la viabilitat de l'empresa a llarg termini perquè l'executiu tindrà tendència a i estic parlant d'executius, podríem parlar de futbolistes, podríem parlar del club quan ha de renovar un contracte amb un futbolista, etc. Una altra cosa és que ells han estudiat, el Holmstrom, encara estic parlant, després parlaré del Hart, que ara ja m'hauria d'aclarar perquè si no, és la integració de les empreses i la relació entre, diguem-ne, per exemple, proveïdor-distribuïdor, per exemple, aquí el cas d'aquest que estudien, una companyia de distribució de derivats del petroli i la benzinera. Com hauria de fer Repsol amb una benzinera abanderada per Repsol, però que és propietat d'una altra persona. Clar, si ven només benzina, és relativament fàcil, però en el moment que hi ha multitasking i amb aquella benzinera doncs també hi ha potser taller de cotxes, ja tens el problema, perquè potser aquella persona comença a veure que el de reparar cotxes li és més rendible i dedica més atenció i més d'això a reparar cotxes. En canvi, analitzen que si té una botiga, doncs això està ben alineat amb la venda de benzina, perquè molta gent, doncs aprofitant que va comprar el pa o el no sé què a la benzinera, doncs ja posa benzina. I per tant, doncs, dissenya els contractes de relacions d'aquest tipus concret. Un altre problema que introdueix el Holmstrom és el treball en equip. Clar, si jo haig de retribuir a un... però el treball és en equip,
com sé l'aportació de cadascun? Si és un grup d'executius o és un grup de metges o d'això. A tots igual, aleshores els incentius no estan ben alineats, perquè potser hi ha un free rider entre aquells. Hi ha un tio que ha pencat bé, però un altre que s'ha repenjat, que hi ha un free rider. Aquest és un dels temes que, a més a més, avui dia, que molts treballs són col·lectius, en tots els àmbits, doncs, establir contractes d'incentius a cadascun dels membres i, per tant, al conjunt de l'equip, evitant el comportament egoista, el comportament free rider, aquell que treballa en la resta del grup, que jo cobraré igualment, doncs, malament. No? Una cosa que introdueix, i aniré ja una mica així d'això, és, clar, moltes vegades a l'executiu el que li importa, o a la gent, el que sigui, no és el pagament per aquell any o per aquella acció, per aquella activitat que ha desenvolupat, sinó també la carrera professional. És a dir, que amb els contractes s'ha de tenir present, com hem dit, intertemporalment, la promoció de la persona. Perquè moltes vegades, per exemple, els joves diuen, no, jo el que vull sobretot és tenir una bona carrera professional. A mi aquest any guanyar més o menys m'és igual si em fan un contracte de llarg termini en què a partir de l'experiència que vagi acumulant, de la reputació que vagi guanyant, em fan promoció professional. I m'interessa més la promoció professional que l'incentiu variable que em puguin donar aquest any. I aleshores introdueix molt aquest tema. De la manera que aleshores, encara que no facis contractes d'incentius a curt termini, si tu tens incorporat amb el contracte la promoció professional, aleshores el moral hasard es dilueix. I ostres, estàs pagant un salari fixe i en canvi el tio estàs fent i esforçant-se i tal. Ah, per què? Perquè amb el contracte tens el tema de la carrera professional. Que si al final no el contractes tu, pel que sigui, si ell ha desenvolupat aquella reputació dintre d'aquella empresa, doncs ja serà una altra empresa, un headhunter, el que el fitxarà. D'acord? Per tant, tot aquest tema de la carrera professional, de la creació de reputació dintre de l'empresa, però també, no específicament per l'empresa, sinó susceptible de ser contractat després per una tercera empresa, per un headhunter, aquestes expectatives de promoció, les introdueixen als contractes, no m'hi estaré ara amb els detalls, perquè si no ens hi anirem. I això també ho aplica, per exemple, i això per cert ho va escriure el Holstrom amb el Joan Ricari Costa, un professor que molt lligat a l'IES. Va ser quan el Joan va estar allà, a MIT, i va fer la tesi allà. Ho van traslladar no només al món dels gestors sinó al món de la política i diu també que els polítics joves que han de ser reescollits a les properes eleccions pues que tenen aquest element per dir-ho així de contracte amb els seus electors en canvi els que són ja gats vells pues ja busquen unes altres d'això i per tant la projecció que hi ha al món del cicle polític també és molt gran per part dels treballs del Holstrom. I analitza en molts casos. Una cosa molt curiosa, per exemple, quan els analistes financers que analitzen el que sigui, són joves, tendeixen a no tenir molta opinió personal i desviar-se de l'opinió més comú de què farà la borsa o de què faran determinades accions, perquè si diuen una cosa agosarada i després allò no és, queden absolutament ja desquiciats. I aleshores diu, compte, si els analistes d'inversions, això són articles que he anat traient aquí per d'això. Per tant, torno a dir, la carrera professional i l'experiència, un element molt important en el disseny del contracte. Fidelització i lleialtat a l'empresa i el que estàs és remunerant experiència. I potser aquest any no ha estat especialment extraordinari d'aquell executiu, d'aquell treballador, però amb una línia de tendència, sí, i per tant amb el Theory of Wage Dynamics estudien això, com al llarg de la vida, més enllà que aquell any hagi millor o pitjor, doncs molts contractes de disseny, i els funcionaris està clar, no? L'antiguitat, etcètera, etcètera. També estudien molt el tema de les assegurances de vida, això ja ho he comentat. Als Estats Units hi ha molt front load, que són contractes de vida, que la gent vol un contracte de vida en què la companyia d'assegurança no et deixi tirat. Llavors diuen, no, a mi em contractes de per vida.
si després em poso més malalt o més d'això, doncs mira, estàs... Això. Ara, estic disposat, òbviament, ara a pagar unes quantitats que probablement no tenen sentit, perquè jo estic jove, tinc salut i no hauria d'estar pagant tot això. Però a canvi de que em facis un contracte de per vida, que jo sé que després sí que recuperaré molt de les quotes, no només que pagui després, sinó les que estic pagant ara, d'això. I per això el disseny aquests de contractes d'assegurances de vida i de salut i de tot això de llarg termini, que es fan molt als Estats Units, que li on front loaded, doncs també són estudiats. Vaig a fer el salt a l'Oliver Hart, que m'esticaran, i en 5 minuts a més, si ho d'això. Clar, això té tots els plantejaments del Holstrom té molts problemes, això de pagar per resultats. Perquè, primer, pagar per resultats t'obliga a detallar un munt de contingències futures que vés a saber què ha de passar. Detallar-les per escrit. I per molt que a vegades els juristes redacten uns contractes amb molta lletra petita i molt d'això, de tot el que pot passar no ho sabem. I això els economistes, en matèria de prediccions, ja ho sabem, el complicat que és. I després, una vegada la gent, el metge, l'advocat, l'empleat, l'executiu, ha fet el que havia de fer, les accions que havia fet, com les mesuro, com les observo? És més, si un dia no estic d'acord i anem a un pleit, el jutge ho sabrà determinar, això, si ha estat prou honrat, si es va esforçar suficient, si tal... És a dir, que les teories del Holstrom són difícils d'aplicar. I aleshores d'aquí surt l'Oliver Hart. I l'Oliver Hart diu, bueno, molt bé, busquem una alternativa. I són la teoria dels contractes incomplets. Intentar establir en un contracte tot el que ha de venir i les contingències i les possibilitats i després com retribuir cada un dels esforços i de les activitats si són multitasca i si són dit d'un equip, això és impossible. I aleshores el que hem de fer és de contractes incomplets, oblidant-nos de que el contracte és una cosa completa, predictible, etcètera, etcètera, i l'únic és que, com sabem que passaran coses, és qui ha de decidir en cada moment. A qui assignem el dret de decidir i de control, de decisió o de, per exemple, de distribució de beneficis. Qui és el que ho decidirà en aquell moment, quan sorgeixi la contingència o això. I això centra doncs, amb el tema dels economistes, en diem els property rights, no? Qui té el dret de decisió. No? I aquest és el tema crucial. Qui ha de decidir quan aparegui una contingència? Qui ha de decidir? Bueno, això amb un munt de contractes ho analitza el Hart, de finances corporatives, un munt que ara comentaré així breument. Integració aigües amunt o aigües avall. Diu, home, el que vulgui que funcioni allò farà inversions en actius específics que no tenen més valor que en aquella activitat i per tant aquest que té tant interès que fa aquestes inversions diem de més enllà del que li exigiria el contracte, aquest és el que li has de donar el control de decisió, el dret de decisió. Així és el que estableix. I aleshores, amb tota la tipologia possibles que hi ha, doncs va establint si se li ha de donar un, si se li ha de donar un altre, etcètera, etcètera, etcètera. Però fonamentalment això. Escolti, a l'empleador, per exemple, se li ha de donar tot el control d'inversió en màquines, en recerca, en formació de capital humà dels empleats, perquè si li deixa l'empleat, l'empleat igual diu jo perquè m'haig de formar, o sigui, igual aquí m'acomiaden l'any vinent. No? Però, clar, si aquest fa inversions en actius específics com això, com és formar el seu personal, o com és fer recerca i desenvolupament tecnològic de l'empresa, o invertir en màquines per futur, doncs aquest és el que ha de tenir la decisió. Si fos l'empleat el que fes aquesta inversió en formacions, doncs potser la decisió s'hauria de donar a ell. No? O, per exemple, amb el tema del minorista. Hi ha un article molt conegut sobre el fabricant de sabates i el minorista de sabates. I diu, quan hi ha molta rotació, i això ara amb els mangos i amb els Inditex i tot això és molt, molt típic,
Diu, clar, quan hi ha rotació, el de la botiga és fonamental, perquè allò surti, abans que ha canviat la moda i tot això, ha d'estar posant l'aparador molt bé, posant la distribució dels productes a la botiga molt bé i tal. No? Per tant, és molt important aquell que està allà. Després introdueixen també un aspecte molt important, que és, escolta, els contractes a vegades poden ser renegociats sobre la marxa, o si apareixen determinades circumstàncies. I això dona peu a una quantitat prolífica de modificacions contractuals per augmentar l'optimalitat o l'eficiència del contracte. Després discuteixen també el tema de si activitats de provisió de serveis públics, socials i tal, han de ser realitzats pública o privadament. Si el contracte és complert, no hi hauria problema, però la naturalesa dels contractes és incomplerta. Aleshores, què diuen aquí? Bueno, pues que el dret de control i del poder de negociació, etc., normalment s'ha de mantenir amb el principal, que és l'autoritat pública. I per què? I en quins casos? I aquí seré una mica, introduir matisos. Diu, clar, si amb el tema que sigui, en un hospital, en una escola, en una presó, el que sigui, hi ha alguna innovació que pugui millorar la qualitat, doncs, el proveïdor privat, si no se li remunera, ja, jo quin interès tinc amb això. En canvi, si té un preu ja regulat, per pres, per malalt, per no sé què, doncs el que intentarà és sobretot reduir costos. Però moltes vegades la reducció de costos va associada a reducció de qualitat. Com ho resol això el HAR? I mira, tu pots privatitzar, perquè moltes vegades la privatització introdueix eficiència, sempre i quan diu que es pugui introduir competència. I per tant, diu, per exemple, amb els hospitals i amb el món de les escoles de l'ensenyament, és fàcil de fer-ho. Tu pots serveis públics d'ensenyament i de servei públic en el sentit de social, d'ensenyament o de salut, doncs pot ser proveït perfectament per una mútua o per una escola privada. I en canvi arriba a una conclusió amb aquest article de Theory and Application to Prisons que amb les presons no. És un estudi molt empíric, molt quantitatiu, diu que la provisió privada de serveis de presons és absolutament qüestionable. Això als Estats Units, lògicament. Bé, on més aplicacions ha tingut això, i amb això sí que haig d'acabar, perquè si no, sí, haig d'acabar. És amb el món financer, i aquí introdueix doncs, clarament els inversors, lògicament, a l'executiu o a l'emprenedor, li deixen, si l'empresa va bé, li deixen molt control de l'empresa, però si va malament, els actius, la liquidació dels actius, en cas de default, la reté sempre l'inversor. Lògicament, l'inversor diu, escolti, si vostè va funcionant bé i tot això, jo el vaig controlant des de la distància i li deixo corda, però si vostè se li va a la mà i això entra en default, els actius són meus, no vostè. Per tant, amb el món financer, les aplicacions, aquí és on potser més temps hauria dedicat, però bueno, és igual, i aquí doncs, són molt, molt exhaustius els treballs del HAR, perquè diu bueno, quins títols haurien d'haver, accions o obligacions, és a dir, renda variable, renda fixa, quin element s'haurien d'introduir al contracte amb l'obligacionista, no només que li pagaré una renda fixa, etc., sinó quins covenants, quins covenants s'han d'introduir, això imaginau els juristes tot el que han desenvolupat. Els accionistes, quins drets de control han de tenir en la Junta General? I aleshores, com que això exigeix també matisacions, doncs poden fer accions sèrie A, sèrie B, discuteixen quan han de emetre accions preferents, accions convertibles, etc. El venture capitalist, doncs igual, corda si l'emprenedor, que és el que té la informació, les idees, l'empenta i tal, que tiri endavant, jo he posat els diners perquè vagi tirant, però en el moment que les coses no d'això, ei, l'actiu residual és meu, no? Va, tot això. Va, vàries d'això. El control extern, amb les OPAs hostils. Efectivament, una OPA hostil externa disciplina molt
als executius, que saben que probablement seran remoguts si entra un accionista extern, no? Amb una OPA hostil. Però diu, clar, aquí, allò que comentava abans, si l'accionariat està molt diluït, molt atomitzat, tothom diu, no, escolta, que vagi a la OPA, a la resta, posarà el preu de les accions i ja vendré després o ja d'això, no? I clar, diu, hòstia, amb aquest dilema del personal entre tots, un per l'altre, poden fer fracassar una OPA hostil que el que volia era disciplinar els executius que no eren bons gestors d'aquella empresa, no? I aquí, per tant, amb el tema financer s'estenen moltíssim i, com he dit, també normatiu, amb la legislació concursal. El Pol Andràs, ja acabo, 30 segons, ja acabo. El Pol Andràs el que agafa és tota la teoria de contractes. El Pol Andràs, com sabeu, és un català que està a Harvard, la seva tesi doctoral era això, i el que fa és veure-ho des de la perspectiva de la cadena de valor de les multinacionals arreu del món, i aquests contractes. I aleshores ell identifica un munt de problemes aquí, no? La diferència de legislacions locals, com es tractaria demandes provenients de diversos entorns jurídics diferents per la mateixa empresa, etcètera, etcètera. I això també ha tingut molta projecció amb les institucions polítiques, com establir la teoria del contracte social i distribuir el poder, la divisió de poders entre l'executiu, legislatiu, poders judicials, tu també ho estudien aquesta gent. I aquests són els llibres més coneguts d'això. Això avui dia a les universitats americanes, aquí també cada vegada més està d'això, ha tingut un impacte tremendo, com diu aquest llibre, The Impact of Incomplete Contracts on Economics. I després han fet més articles en què relaxen a vegades hipòtesis massa exigents, com la racionalitat total, la racionalitat limitada, la solució simètrica, en fi, etcètera. I els darrers treballs del Holstrom ha estat amb el Jan Tirole amb el tema de la liquiditat dels mercats financers com a conseqüència de la crisi. El tancament dels mercats financers, com va provocar un xoc enorme sobre els balanços dels bancs i de les empreses, i en fi, el tema aquest de l'estudiant. I acabo. Se li ha donat el Premi Nobel al Harry i al Holstrom, però són mereixedors de Premi Nobel els seus coautors, que potser algun dia us ho rebran. El Paul Milgrom, aquí el veieu, el Grossman, molts dels articles del Harry estan escrits amb el Holstrom, amb el Grossman, molts dels articles del Harry estan escrits amb el Moore, que està a la London School of Economics, molts estan escrits amb el Schleifer, també mereixedor del Premi Nobel, o del Bisney, clarament mereixedor del Premi Nobel, o l'Aien, aquest que és francès, però està a Harvard. En fi, acabo dient que res més pràctic que una bona teoria, que aquests senyors són molt teòrics, però que han aportat moltes qüestions rellevants el que després és la pràctica diària dels contractes. Res més, moltes gràcies, em poso a disposar i perdó perquè m'he estès moltíssim. No, moltes gràcies perquè ha estat una explicació molt completa i molt didàctica sobre aquests premis Nobel que no, molts de nosaltres no coneixíem cap article d'ells. Hi ha alguna pregunta? O una discrepància? O una discrepància? Sí, sisplau. Sí, gràcies. M'agradaria demanar-li un comentari. Si equiparem tots aquests treballs amb la investigació bàsica de les ciències naturals, amb una disciplina com l'economia que està tan propera a la pràctica diària i potser fins i tot al sentit comú, amb la qual tothom s'atreveix, diríem, sense tenir una formació específica o una experiència específica, a improvisar o tirar pel dret, per dir-ho així. Amb aquestes circumstàncies, quina rellevància té o pot tenir en el futur aquestes investigacions d'aquests premis Nobel? Per exemple, aquests darrers treballs que vostè ha explicat que reflexionen sobre la crisi financera, que són del 2011, bé, amb una situació com l'actual molt desconeguda d'aquests tipus d'interès negatiu, d'aquestes polítiques monetàries tan agosarades, diríem, totes aquestes reflexions
poden tenir incidència, per exemple, en polítiques, diríem, davant d'aquestes circumstàncies actuals? No sé, quina opinió té, sisplau? Bueno, la veritat és que a l'economia se li diu la dismal science, no? La ciència lúgubre, però també és veritat que el John Maynard Keynes sempre deia que moltes de les idees que després han proliferat i tal tenen de pare algun economista difunt, no? Em sembla que ho deia així, no? En aquest cas, perquè és veritat, l'economia està en un estadi d'evolució determinada i esperem que avanci molt més, però a vegades, segons amb quines ciències de la naturalesa, doncs per la seva pròpia diferent base, no sé si és comparable, això és el mateix que, no sé, amb la música o amb la poesia, amb no sé què, no? Però no m'hi vull posar amb aquest jardí. El que sí que és que aquests professors, el professor Oliver Hart i Holstrom, i molts dels guardonats en el Premi Nobel darrerament, com he dit, tenen formació matemàtica. I el que fan, i d'això també se'ns acusa als economistes, és de partir d'hipòtesi i construir un model. Un model que en si mateix és consistent. És cert que si es relaxa aquella hipòtesi, el model no funciona. Una de les raons de la crisi va ser el que es va relaxar o deixar d'estar present una de les hipòtesis dels models de preus d'opcions del Black & Scholes. Clar, l'economista, el matemàtic, en aquest cas matemàtic economista, diu, escolta, jo li vaig dir que depenia d'això. Si vostè va seguir fent allò quan la hipòtesi aquesta no era present, la crítica és immediata. Escolta, i per què no dissenya tants models com això? Perquè deixa impossible reflectir tota la realitat. Però amb aquestes boxes, amb aquestes caixes que són aquests models d'una elegància formal extraordinària, no hi ha cap mena de dubte que és un avenç científic. No hi ha cap mena de dubte. De fet, alguna vegada s'ha fet una crítica, no he volgut comentar-ho a la vida, que no havia creat el Premi Nobel de Matemàtiques perquè un matemàtic li havia birlat la xicota de jove, això no està contrastat per enlloc, però és veritat que no va crear el Premi Nobel de Matemàtiques, i una mica el d'Economia està recollint moltes vegades això, no és la medalla Phil, òbviament, dels matemàtics, però molts, com he dit, són matemàtiques. Aleshores, un ha de saber els horitzons que té això, però probablement com l'horitzó que té la medicina o la fisiologia, que avui dia, comparant amb els neuromans de l'edat mitjana, doncs ha avançat moltíssim, però hi ha moltes malalties que no les sap curar encara. La medicina té els seus límits. Doncs amb economia igual. Jo crec que, sobretot al món anglosaxó, professors Hart, Holstrom i molts altres han tingut una influència molt considerable en el món del dret, en altres àmbits també. És a dir, molts jutges, el Posner, etcètera, són acadèmics que no només llegeixen, sinó que han publicat molt això, perquè tenen la inquietud d'introduir, com dic, optimalitat amb les decisions judicials i amb les decisions. És a dir, que no només els preocupa l'equitat. Jo ho dic perquè la meva experiència moltes vegades amb jutges aquí, amb jutges o juristes en general, quan els parles de l'eficiència, diuen, escolti, això no és una cosa meva. Jo és justícia. Jo haig d'impartir justícia. I no. És una mica com passava abans amb els metges, abans que hi haguessin gerents als hospitals, no? El metge deia, què cony ha de fer un economista en un hospital? Després la realitat ha demostrat, molts dels metges han fet gerents també, han après d'economia i administració. Òbviament que la complexitat dels hospitals i de la salut no era la del metge i el pacient, del poble i d'alt. Jo crec que aquí aquesta gent que és realment investigació bàsica, és veritat, és allò de laboratori d'investigació bàsica, està a l'arrel de moltes de les millores, modificacions, reformes que s'han fet. El dret concursal és un exemple. El Chapter 11 als Estats Units, etcètera, té molt a veure amb investigacions que hi ha hagut. Però no demanem més que això. Molt bé.
moltes gràcies, és que no... No, perdó pel rotllo que us he fotut, perquè... No podem continuar, recordar que precisament al gener tenim una sessió dedicada al risc amb el sector bancari, amb els temes, el concepte de conducta macroprudencial, que ens farà els professors Freixas i Pedro de la Profana. És a dir, analitzarem també aquests temes i continuarem discutint també sobre algunes de les coses que han sortit aquí, sobre si totes aquestes teories representen, com va representar al seu començament el Gary Baker, un imperialisme econòmic sobre matèries que no són pròpiament econòmiques, o bé si això representa un avanç metodològic per la nostra vida quotidiana. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies.